La càmera. Bon dia. Ah, més ja està amb la càmera. Avui som dia... 20. Fa justament un any que vam pujar la pica d'estat. Sí? Pues mira, avui som aquí, que pujarem, si no hi ha res de nou, el Perdiguero, 3.222 metres. I ara estem fent les últimes... preparant aquí els bocadills. Mira, el Toni ja treu el seu superbocadillo. La sopata. Està gelat. Josep Anton. Josep Anton, com va això? Equipant-nos. Equipant-nos una miqueta, sí senyor. Vinga, ara estem a aparcar el cotxe. I ara, no, a veure si podem veure el cel. Ara, en aquests moments, són les 7:30 del dematí. És la primera vegada que podem filmar des d'aquí dalt. Som a la vall de Literola. I ara hem començat a pujar una mica sèriament. I com se pot veure, ja quasi estem a l'alçada de la neu. Tot això que veurem ara és la vall de Literola. I aquí hi ha el riuet de Literola, que ara el veurem. Amb una vall espectacular. Ara es comença a fer de dia. Portem 2 hores i quart. El Joel, que mos caurà a l'aigua. Joel, com va això? Perfecte? El Toni és la segona vegada que menja. Josep? Com va això? Molt bé. Trobes bé? Sí. Fet una paradeta tècnica ara. Encara no esmorzarem, anirem al llac de dalt. Juanjo, com va això? Perfecte. Joan Anton, com ho veus això? Cada vegada que faig més vell. I aquest és el riuet de Literola, aquesta cascada. I ara des d'aquí podrem veure el Perdigueret. Això és el Perdigueret. Es queda molt per... Queda uns 1.000 metres. Un quilòmetre? I darrere d'aquesta vall, que ara pujarem tot això d'aquí, darrere d'aquesta vall hi ha un llac i llavors ja podrem començar a veure el Perdiguero. Però bueno, de moment va bé la cosa. Bueno, estem aquí. Una pujadeta realment d'orilla. Com és normal quan fas un pic d'enquestos, molta pedra ara. Ara farem un giro. Ara, una paret vertical. I ara veiem en aquesta zona Josep Anton i Joel com van pujant. No sé si es pot apreciar la pujada, però bueno, suposo que sí. I des d'aquí ja podem anar mirant. Què tal, Josep Anton? Anem aguantant, anem aguantant. Va, Joel. Anem fent, home. I des d'aquí es pot apreciar la vall de Literola. Realment un espectacle. Allà sembla que s'està emprenyant una miqueta. Salvo, això és Limón de Literola. Estem cagats de fred. Ja he dit algo. Bueno, si em surt, faré aquestes coses que a vegades fa el Pere. Ell ho fa molt poc a poc, molt poc a poc, molt poc a poc. I arriba. Arriba. Allí. Doncs pues allà que va. Jo una miqueta més, ja. Aquest és Limón de Literola. Des d'on hem tirat les últimes fotos. I ara hem pujat una mica ja amb neu i molta roca, molta. I estem pujant bastant ràpid perquè la cosa, com veurem ara, no sabem com anirà, però es pot emperdar una mica, eh? Està molt núvol, això, ara. I ara hem fet... pararem, farem un tentempié ràpid.
A veure si podem arribar... Jo ara avui estic aviat. Cap allà, de 11 a 12, abans que mos agafi la pluja. Jo no sé si els veureu, però... Pere, jo no sé si es veurà, eh? Hola, Pedro. Hola. Com va? No saps quins són els teus? Pues la veritat que no. Per què t'haig d'enganyar? Vinga, nois. Ah, sí, 1,20 m, 1,20 m. Sí, sí, posats a 1,20 m els tinc. Bueno, ara estem sobre els 2.900 metres, s'està ficant una mica cru, això. Ara passa el Joel, el Josep a darrere, i una miqueta més endavant tenim el Juanjo i el Toni, que anem pujant. La veritat és que ara s'ha fotut una boira, una mica espessa, eh? Veurem fins on arribem. Ja que som aquí, ho volem intentar. Ara mirarem a veure... Però ja ho veieu que no es veu bé. Ara ja se posa la nora i seguirem tirant una miqueta més cap a dalt. Bastant aire i gelat, ara. Pues aquí ja no tinc res. Ara som a Lito Este del Perdiguero, 3.170 o 76 metres. Ara anirem al 3.222. Estem gelats. Fa una mica de fred. Qui parla aquest home? Ja em fotré això. A la una, a les dos, vamos! De cara, de cara. Ei! Ei! Aquí, ei! Cime, cime! Els de rock. Anda siempre muñeca, con tu sucia camisa, en lugar de sonrisa, una especie de mueca. ¿Cómo no imaginarte? ¿Cómo no recordarte? Hace apenas 2 años, cuando eras la princesa de la boca de fresa, cuando tenías aún esa forma de hacerme daño. Demasiado tarde, princesa. Búscate otro perro. Búscate otro perro que te ladre, princesa. Maldito sea el gurú que levantó entre tú y yo un silencio oscuro, del que ya solo sal para decirme vale, dame 40 duros. Ya no te tengo miedo, reina, pero no puedo seguirte en tu viaje. ¿Cuántas veces hubiera dado la vida entera porque tú me pidieras llevarte el equipaje? Pero ahora,